Poder n'hi haurà més d'un, que no... Amics i amigues apleguistes, benvinguts a la celebració del 71è aplec de Matagalls. Avui celebrem aquest aplec amb nova joia, després d'un any sense poder celebrar per la pandèmia que s'han dut moltes persones estimades, entre elles el nostre president de l'associació, el pare Ramon Caral i Roca, succeïda el mes de juny del 2020 i anteriorment un altre pleguista molt estimat i pare d'un company de junta, el senyor Amadeu Rossell i Prat. Per ells i per molts altres la missa d'avui serà a la seva memòria. Com en els darrers anys ens acompanya presidint la nostra festa el bisbe de Vic, Monsenyor Romà Casanovas, i concelebrant els claretians pare Roan Peires de Sri Lanka i Vittorio de Brustela, italià, destinat als Estats Units. En representació de l'Ajuntament de Viladrau és amb nosaltres la senyora Noemí Basties, alcaldessa de Viladrau. Per bé de tots hem de seguir les normes higièniques per contenir el maleït virus. Mirem de no fer grups que no siguin familiars i portar la mascareta com a prevenció de més. Que no ens puguin dir que hem estat responsables d'algun possible infecció. En el llibret trobareu molta informació de l'aplec de fa 2 anys i segurament alguns dels qui surten fotografiats malauradament seran a la casa del pare. Bé, participem de la festa i esperem no haver de tornar a suspendre cap aplec més per culpa de cap malaltia. Que tinguem tots una bona festa. I ara tot seguit encetem la repartició d'emprèmits de 10 anys. Bé, bon dia a tothom. Anem ja per començar amb els premis de 10 anys. Núria Larones Saber. Poseu-vos aquí per una foto de 10 anys. 1, 2, 3. De Cruïlles, Àngel Colomer Fabrelles. Àngel Colomer. De Sant Hilari de Sacalm, Anna Maria Bellveí Salric. Fem la foto dels de 20 anys. Poseu-vos aquí per fer la foto de 20 anys. Fora mascaretes, no respireu. De Tagamanent, Carme Pujol de Verda. De Terrassa, Avelí Martorell, estranger. Seguim pels de 30. Joan Sallarès, Arola. Joan Sallarès. De Sant Celoni, Salvador Costa. Ja es podem fer
Ja que deus aquí, fem la foto ja dels de 35 anys, dels de 30 anys, 35. Les caretes, sí, les caretes. Les caretes. De 35 anys, de Barcelona, Jordi Casanova Soler. Les caretes. D'Arenys de Munt, Núria Colomer Misser. Podem fer la foto dels de 40 anys, sí, de 40 anys. De 45 anys, de Santa Maria de Palautordera, Guillem Montger Mireges. Mariet. Aquest repartiment de premis a la Constància, ens queda el premi gros, el premi de 60 anys, pujant a la plec. Un home fonamental en la plec, en Joan Alzira Solanisa, el nostre secretari. Joan. Aquí per darrere posa la figura petita representa els milers de pleguistes que has acompanyat en aquests 61 aplecs. Gràcies, 11 del 7 2021. Molt bé. Cantant aquell poble junts fem camí, poble de Déu, església que avança, el major és aquí. En nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. La pau sigui amb vosaltres. Celebrem la plec aquí a Matagalls i celebrem, per dir-ho així, el que és el cor d'aquest aplec, que és celebrar l'Eucaristia entorn de l'altar de Crist i al redós també d'aquesta creu de Matagalls, que fa referència al Pare Claret. Aquest any, com s'ha dit abans, tenim dos cardinals amb nosaltres, un d'Esguilanca i un altre italià. Són missioners que estan estesos per tot el món, cosa que va començar aquí, en aquesta terra nostra, i ara està per tot el món present l'esperit del Pare Claret de ser missioner i anunciar Crist. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli según Sant Marc. En aquell temps, Jesús cridà els 12 i començà d'enviar-los de dos en dos. Els donà poder sobre els espírits malignes i els recomanà que, fora del pastor, no prenguessin res per el camí. Estimats germans, tornar a poder celebrar la missa en aquest cim, gaudint del nostre aplec a l'altar de la Creu de Matagalls, en el mateix lloc on va instal·lar Sant Antoni Maria Claret, és motiu de gran joia per a tots nosaltres. Teníem ganes de tornar a plegar-nos i de
ens ho va impedir. Però no solament això, sinó que també ens va prendre pleguistes. Vull fer esment del pare Ramon Caral, president de l'associació, i amb ell tots els qui ens han deixat en aquests 2 anys. Els tenim presents, els recordem i preguem per ells en l'esperança d'aplegar-nos un dia en l'aplec de la vida eterna, on, com deia un poema que vaig escoltar recentment, dansarem per sempre la dansa que no cansa. La vida humana. Aquesta, la que es troba encara en el cim etern, fins a la que mata en el llit de la Maradús, de 2 en 2, anunciant la bona nova del regne. Jesús veu, com llegim els evangelis, que aquella multitud estava malmenada i desesperançada com ovelles sense pastor. Per això crida als 12 i els envia amb la recomanació: queda't amb nosaltres, que el dia ja comença a declinar. Queda't amb nosaltres, qui camina amb tu, Jesús, mai no es perdrà. Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no s'oblide que entreu a casa meva, digueu només de paraula i serà salva la meva alma. Gràcies pel món, pel poble i per la casa que vau donar-me, per auster bressol, pel niu de pedra, pel caliu de brasa, pels vells camins enamorats del sol, pel vers amics, pels mestres bons i savis que m'ensenyaren lletres. El Senyor que ha fet el cel i la terra. Per ells, recten totes, Pare, Fill i Esperit Sant. Hem de capitular així per a tots. Aquí està Montserrat i cantem el Rosa d'Abril, Rosa d'Abril, morena de la serra, de Montserrat estel, il·lumineu la catalana. Ara tot seguit fem els adeus. Perdona. Fem els adeus. Dintre de el que puguem fer-ho sense tocar-se gaire, no sé com es pot fer, però posem fent una mica de rotllana, fem els braços encreuats, fem el que podem. Senyal d'amor, senyal de pau, el nostre comiat diu a veure's i adeu clar, i ens estrenyem ben fort mentre diem adeu-siau.
potser serà més gran. El nostre comiat i la reveure-se Déu plau i ens estrenyem ben fort mentre diem adéu. L'any que ve! Salut a tots!